day I met you up in the garden. You were taking plans out of Cuba. Què farem aquest estiu? Com que què farem? Farem el mateix de sempre. El mateix de sempre. El mateix? Què passa? Lloguem un altre cop la mateixa casa. Ai, sí, la mateixa casa amb la mateixa piscina. Sempre em fa el mateix. No sé, la mateixa casa sense renta vaixelles. Sí, què passa? Sí, i amb la mateixa veïna, que et diu el mateix de cada any. On heu arribat? Va, marxeu. I la mateixa calor. Ai, sí. De les mateixes picades ningú se'n salva, I la mateixa partida de plaça. I les mateixes sobretaules de sempre. I la mateixa vespa que es menjarà les teves restes. Després de dinar, la mateixa migdiada. El millor és la mateixa posta de sol. Les mateixes discussions. Però si després les arregleu de la mateixa manera. Anirem a la mateixa platja. La mateixa sensació de sal a l'esquena. Les mateixes tovalloles eixugant-se per tot arreu. I el mateix bar. Ai, sí, el mateix bar. Sempre el mateix. El mateix ball a la mateixa tavetlla. I amb les mateixes cançons. T'importa si va bé? I les mateixes nits sense dormir. Podem jugar amb la mateixa baralla incompleta. Ai, sí, quina cartera. I tu sempre fent la mateixa broma. El mateix ventilador que et va a la cara o et va als peus. No! Aquest! Tomàs. Mateix de sempre? D'acord. Els mateixos de sempre. I les mateixes excursions. El mateix temps perdut. Les has comptades? No. I la mateixa festa. El mateix flipat de la patxanga. I la mateixa olor de fer sant. I tu sempre perdent les claus. Sempre em passa el mateix. Les mateixes converses inacabables. I tu creus que podries viure així tot l'any? I el mateix brindis. Família, els mateixos. I estic segura que al final, l'última nit abans de marxar, tots demanarem el mateix desig. Que l'estiu que ve torni a ser tot el mateix. Què? El primer banyet? El mateix. Those figures of past, present, future, haunting the heart. Idèntic, exactament igual. 6 lletres.